L'actual alcalde, Carles Pellicer, ha tret pit de bona feina feta en clau econòmica. Ha subratllat que el seu equip ha aconseguit millorar els resultats de l'endeutament municipal, unes declaracions que arriben a pocs dies de la posada en marxa de la campanya electoral. El consistori tanca el 2018 amb 4,6 milions d'euros de superàvit que posaran a disposició del nou govern. Quan vàrem prendre possessió del govern, l'any 2011, ens vam trobar amb un romanent de negatiu de 7,7 milions d'euros. Ara tanquem el segon mandat amb un superàvit de 3,8 milions d'euros. A l'espera del tancament dels exercicis de les empreses municipals, que encara no han tancat, la ràtio legal d'endeutament provisional, a falta d'aquestes ràtio de les empreses del grup Ajuntament, se situa en el 60,81%. Des de l'Ajuntament també han destacat que aquests resultats es deuen a la lleugera recuperació de l'economia, fet que també els ha permès rebre un major volum d'ingressos provinents de diversos tributs. D'una banda, hi ha hagut una major participació en els tributs de l'Estat per import d'un milió i mig d'euros, però d'altra banda també hi ha hagut una major recaptació per l'import de 100.000 euros per el que fa a més recaptació en concepte de llicències d'obres, llicències d'activitats i d'ICIO, el qual significa que la construcció torna a entrar en funcionament i torna a repuntar. D'altra banda, també hi ha hagut un major increment respecte al previst de les plusvàlues per import de 700.000 euros. D'altra banda, també han assegurat que han assolit la millor dada en termini de pagament a proveïdors. Ara mateix aquest pagament se situa en 11 dies de mitjana.